Ahir dijous es va presentar a la Diputació de Barcelona el nou centre Espot de Berga, amb la presència del president del Consell Comarcal del Berguedà, Josep Lara, i el conseller comarcal de Joventut, Abel García. Totes dues institucions van signar l'acord de col·laboració per tal de dur a la comarca aquest servei, el qual utilitzarà les instal·lacions de l'Oficina Jove del Consell Comarcal. El centre Espot és un espai d'atenció terapèutica del Servei de Prevenció i Tractament de Drogodependències de la Diputació de Barcelona. Està orientat a adolescents i joves de 12 a 20 anys amb problemes de consum de substàncies i addicció a les pantalles. Des del centre Espot es va fer l'exposició Controles sobre addiccions entre els joves, la qual va estar exposada a l'Espai Jove de Berga. Fins ara, l'atenció als usuaris del servei es feia al centre de Vic, on anaven els joves berguedans derivats des dels serveis socials bàsics. A partir del proper mes d'abril, les professionals de l'equip d'intervenció del centre Espot realitzaran el tractament a Berga un cop per setmana. Tècniques de l'àrea d'atenció a les persones del Consell Comarcal es coordinaran amb el personal assignat des de la Diputació per vehicular tots els casos. La del Berguedà serà la quarta seu descentralitzada del servei, després de les que ja existeixen a Vic, Igualada i Granollers. A Osona, el centre fins ara de referència pels usuaris del Berguedà, va obrir l'any 2021. Ha atès 15 persones, 11 han estat per consum de drogues i 4 per addicció a les pantalles.